L'equip de govern al Consell d'Eivissa encara té 2 mesos per aprovar com quedarà el lloguer turístic. La moratòria actual finalitza el pròxim 1 d'agost. Quan arribi aquesta data, si no s'aprova la zonificació, a Vila i Santa Eulària es podrien sol·licitar llicències per llogar habitatges unifamiliars. Això sí, segons la disponibilitat de la borsa. Per tant, aquesta voluntat de Santa Eulària i de Vila, en el que deien no volem cap tipus de vivenda turística, doncs ara es trobaran en què sí se'ls podrà demanar vivendes turístiques en aquests 2 municipis. Una proposta de zonificació que ha tornat enrere per mort del vot en contra del Partit Popular i d'un conseller de Guanyem, Miquel Bericat. Hem de dir que no és una qüestió d'una negativa sobre el projecte en si, de la zonificació, sinó una postura genèrica i ampla sostinguda en el temps, molt coherent amb el nostre discurs, de no permetre més ocupació, més sobreocupació turística i, sobretot, no comprometre més pac habitacional. Resulta que estem a 4 grups, que no hi ha 3 grups, sinó que som 4 grups, que hi ha hagut aquí també votacions d'un sentit i de l'altre, dins del propi equip de govern. La veritat és que és una situació llestimosa. Tot i això, el govern insular considera que encara hi ha temps per aprovar la zonificació. Sempre podem sotmetre a acord una altra vegada el que és la zonificació. Però jo vull recalcar una cosa, aquesta proposta recull la voluntat dels ajuntaments. Per tant, si es presenta una altra proposta, ja no seria recollir aquesta voluntat precisament. El Partit Socialista ha demanat responsabilitats al seu soci Podem Guanyem per haver trencat un dels pactes de govern.